per més poquet. Què, Laia, te l'acabaràs tot o què? Te l'acabaràs tot? Oh, que està bo. Que li dones una mica en pau. Dóna-li una mica en pau, Laia. Dóna-li en pau. Mira com te'n dona. Molt bé. Molt bé. Dóna-li més en pau. Dóna-li més. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Generosa, així m'agrada. Ara no el vull. Que el vull provar. Ara té gust de xocolata negra. Com pot tenir gust de xocolata negra si és un polo de llet, carinyo? Vinga, Laia, ara t'hem de netejar tot, eh? Vinga, digues adeu, Laia, digues adeu. Adeu, adeu.